El 41% del parc automobilístic de la Comunitat Valenciana té més de 10 anys d'antiguitat. Si la tendència continua en la mateixa línia, les vendes de cotxes acabaran enguany amb un 8% de caiguda en la regió. Així ha quedat de manifest en la trobada que han mantingut la Federació d'Associacions de Concessionaris de l'Automoció i l'Escola d'Empresaris EDEM. Els empresaris del sector de l'automoció demanen amb tota urgència mesures per a incentivar la compra de vehicles abans de que acabe l'any i han posat com exemple un plan renové o un descompte equivalent a l'impost de matriculació. Lo que vamos a seguir pidiendo es algún plan que ayude a retirar estos vehículos del mercado, que ya digo son contaminantes y peligrosos, y de paso serviría para reactivar el sector del automóvil, que es en estos momentos uno de los que más empleo crean en este país. Este año la previsión va a ser peor que 2011, y ya 2011 pensábamos que ya se había tocado todos los suelos que existían, por lo tanto peor, salvo que en el segundo semestre pongan alguna medida que reactive el sector. Si no ponen ninguna medida, peor. O sea, estaremos muy por debajo de las 800.000 unidades.